En primer lloc, agrair la predisposició de tots els grups a l'hora de pactar aquesta declaració institucional. Atès que la innovació i la creativitat són fonamentals per la capacitat d'Europa, Catalunya i Barcelona de respondre de manera atractiva als reptes i possibilitats de la globalització, que el Consell Europeu ha dissenyat una completa estratègia que inclou la participació de les administracions públiques en la potenciació de la creativitat i la innovació, que el Parlament Europeu també va aprovar al setembre del 2008 la declaració de 2009 com a any europeu de la creativitat i la innovació, que aquesta declaració té l'objectiu de promoure al llarg de l'any 2009 la creativitat mitjançant l'aprenentatge permanent com a motor de la innovació i com a factor clau del desenvolupament de les competències personals, laborals, empresarials i socials de tots els individus, així com el seu benestar social, que moltes organitzacions i entitats del país, com universitats, entitats privades, diverses, s'han sumat ja a la declaració amb activitats que ja estan lligades, i que en època de crisi econòmica la innovació, la creativitat, obren moltes finestres d'oportunitat per crear riquesa, valor afegit i benestar a les societats humanes, tenint en compte també que la Comissió de Promoció Econòmica, Ocupació i Coneixement del 20 de maig del 2008, el govern va acceptar un prec on es demanava l'adhesió a l'any europeu de la creativitat i la innovació. Per tot això, el Consell Municipal acorda instar l'Ajuntament de Barcelona a, en primer lloc, adoptar l'esperit de la declaració del 2009 com a any europeu de la creativitat i la innovació, impulsar juntament amb entitats, universitats i altres organitzacions diverses de la societat civil, activitats i programes relacionats amb el foment de totes les formes d'innovació, incloent-hi també la innovació social i empresarial, i segon, donar suport a totes les organitzacions i entitats de la ciutat que ja realitzin activitats relacionades amb l'any europeu i emmarcar-les sota el programa de l'Ajuntament.